uneix en contra del blau. El Consorci de Benestar Social ha penjat un vídeo al YouTube que presenta una hipòtesi de treball a partir de la qual es volen desenvolupar diverses accions en un futur. Un vídeo que refereix explícitament als atemptats de Barcelona i Cambrils, dels quals ara es compliran 3 mesos. Gràfic il·lustratiu que radiografia a moda de compte 2 països, el dels blaus i el dels grocs, i com és de complexa sovint la integració tant pel que fa des de fora com pel que fa des del mateix individu. La intervenció dels joves en aquests atemptats ens està dient que tenim dificultats a nivell de sentiments de pertinença i d'identitat, a nivell de les persones joves, sobretot aquelles que són fills de persones que venen d'altres països, però també qualsevol altre jove que es pugui sentir diferent per algun motiu. Una eina més que complementa diferents accions que es continuen portant a terme des del minut zero dels atemptats, com reunions amb la comunitat musulmana. No trobem referències importants a altres llocs on s'han produït atemptats. Per tant, estem construint, diguem-ho així, pràcticament de zero. Sí que creiem que anem evolucionant i que anem avançant. Hi ha molta gent interessada a parlar d'aquesta qüestió. Des del Consorci s'assegura que aquestes accions i d'altres es continuarà duent a terme per tal de continuar treballant per la convivència a Ripoll i al Ripollès.